Benvinguts! En aquest vídeo aprendrem com importar referències bibliogràfiques de manera indirecta en altres formats, com per exemple des de la base de dades Dialnet. Anirem a la pàgina del cercator i buscarem la base de dades Dialnet. Un cop a dins, cercarem les paraules claus del tema que ens interessa i el seleccionarem entre la llista dels resultats. A continuació, anirem a l'apartat Selección. Un cop dins ens deixa escollir entre diferents formats d'exportació, com RIS o bé BibTeX. Nosaltres en aquest exemple escollirem el format RIS. Es descarrega un fitxer al vostre ordinador. Tot seguit heu d'obrir Mendeley Desktop. I anar a l'apartat File, a l'opció Import, i després escollir RIS i obrir-lo. S'incorporarà a la vostra biblioteca de manera automàtica. Una altra opció és arrossegar el fitxer directament al vostre Mendeley Desktop, com en el cas dels PDFs que hem vist al primer vídeo. Enhorabona! Ja sabeu importar de manera indirecta a Mendeley.